Comissions Obreres hem manifestat el nostre rebuig absolut al nou programa de gestió de l'absentisme que ha posat en marxa la Direcció de Recursos Humans. El considerem inútil, injust i inoportú. El principal motiu d'absència és la incapacitat temporal o baixa mèdica. A Espanya, la taxa mitjana és del 3,29%, mentre que a la Caixa és del 2,42%. Els números parlen per si sols i el que podem dir és que el nou invent de la Direcció de Recursos Humans és inútil, perquè els baixos nivells d'absència que té l'entitat no justifiquen en cap cas aquesta nova mesura ni el cost que suposa. És un invent injust perquè intenta camuflar sota un mantell de preocupació per la salut de l'empleat o empleada el que és, amb caràcter general, un intent de coaccionar i reduir la durada mitjana de les baixes. Es posa en marxa en el moment més inoportú, amb una reforma laboral tot just aprovada que facilita l'acomiadament de treballadors i treballadores afectats per processos d'IT. Casualitat o oportunisme? Ens sembla d'un gran cinisme dir que un dels motius és millorar la cobertura de les baixes, quan la realitat és que no es cobreixen ni les baixes de maternitat. S'ha preguntat la Direcció de Recursos Humans per què s'ha incrementat la durada de moltes baixes per IT? Nosaltres sí, i és perquè obeeixen a quadres d'ansietat i de depressió provocats per la tensió i l'estrès. Per Comissions Obreres, el que sí que podria fer l'empresa per cuidar la salut de la plantilla és, entre d'altres, cobrir immediatament les baixes, tenir una dotació suficient de plantilla i equips de suport, crear un ambient de treball més saludable i fer que les persones amb baixes de llarga durada no computin en les campanyes ni els reptes. Has de saber que només els serveis sanitaris de la Seguretat Social poden emetre els comunicats de baixa i alta. Comissions Obreres estem estudiant la legalitat de la posada en marxa d'aquest programa. El període de vacances va de l'1 de gener fins al 31 de desembre, així que en molts centres de treball ja s'estan organitzant les vacances d'aquest 2012. A les oficines de 2 i de 3 persones ens trobem, com cada any, davant la incertesa de les setmanes de cobertura per a ITT. Comissions Obreres ja hem demanat a la direcció les dates d'aquestes cobertures i hem insistit en que no escatimin, ja que les vacances són un dret que té la plantilla i una via de desconnexió de l'estrès i de les pressions sofertes al llarg de l'any. En el full setmanal teniu resoltes algunes qüestions que sorgeixen sempre en aquesta època, com els dies de vacances que tenim o les preferències en escollir torn. Amb motiu del 8 de març, Dia Internacional de la Dona, volem celebrar el gran pas que van donar amb la signatura del Pla d'Igualtat i Conciliació que ara fa un any. Encara queda molt camí per recórrer i els companys i companyes de comissions seguim treballant cada dia per eliminar qualsevol tipus de desigualtat i fomentar una cultura d'empresa socialment responsable. Perquè no volem un més igual, sinó ser més iguals. Volem aprofitar per recordar-te que tenim un dossier de maternitat i un de paternitat que et simplificaran els tràmits i t'ajudaran a gaudir dels teus drets.